Doncs avui, fa un any, ens vam comprometre a fer una iniciativa en relació a les persones de més de 55 anys, el que denominem garantia més de 55 anys, eh, i després d'un treball a fons, eh, amb un compromís eh, d'una bona part dels grups polítics que es presenten a les eleccions, de que ho el portaran a terme al proper Parlament, eh, amb una campanya arreu de Catalunya, eh, amb una moció aprovada a, eh, a ajuntaments que sumen habitants per més de 5 milions i mig eh, d'habitants, eh, venim a la delegació del govern justament a registrar aquesta iniciativa. Una iniciativa justa, una iniciativa que ve a salvar una situació que s'ha creat eh, com a conseqüència de la pèrdua eh, de feina per part de les persones de més de 45 anys, especialment del col·lectiu de més de 55 anys, que consisteix bàsicament en que tinguin un pont a la jubilació, que no perdin part de la seva pensió, que l'Estat no els estafi, estem parlant de persones que poden perdre fins i tot el 40% de la seva eh, pensió i és en aquest sentit que creiem que és necessari fer aquest pont fer aquest pla de rescat a les persones, persones que moltes han cotitzat 30-40 anys a la Seguretat Social i que ara, malauradament, amb l'actual situació, si no prenem una mesura d'aquestes característiques, veuran mermada de manera significativa la seva pensió. Per això eh, jo espero i desitjo que després del 20 de desembre eh, hi hagi una majoria al Congrés dels Diputats que rectifiqui aquestes situacions i que es pugui ajudar a que aquestes persones finalment puguin tenir una pensió decent i puguin garantir una qualitat de vida.